I avui, lamentablement, en Rajoy segurament xiula perquè el dilluns, després de les eleccions gregues, acaba acceptant que això és el que... Avui en Rajoy per què diu que no accepta això? Perquè estem a les portes de les eleccions gregues. I el dilluns dirà que les accepta fil per Randa. Les condicions. Perquè està d'acord amb la retallada de drets. Perquè el problema dels nostres governants és que, lamentablement, com no són usuaris dels serveis públics, no saben el que significa aquesta degradació dels serveis públics. Doncs bé, el que ahir diu el Fons Monetari Internacional és un xantatge inacceptable, perquè la QSS fins on ens vol emportar? Fins Grècia, perquè el que ens proposa el Fons Monetari Internacional, que és el que està aplicant el senyor Mas, que és el que proposa el senyor Rajoy, que és el que va plantejar desgraciadament Rodríguez Zapatero, que és retallar el sou als empleats públics, fent contraure el consum, i pujar l'IVA amb una imposició indirecta totalment injusta, el que acaba suposant és una contracció de l'economia, un increment de les desigualtats, que no sabem el que ha passat a Grècia. Avui el que pot canviar les coses és una alternativa política a Grècia, que és possible demà. I esperem que Alexis Cipres i Sirissa tinguin endavant Paolet de tots plegats, perquè és l'única manera que allò que va marcant Merkel i que segueix fil per del senyor Rajoy o el senyor Tormàs comenci a canviar una articulació política d'alternativa. Doncs bé, nosaltres molt modestament sabem que hem de sumar molta més gent, però que a la vegada som una peça imprescindible, el que volem és definir una alternativa també.